milers de persones es varen acostar ahir diumenge a la 8a edició de la Fira del Ferro de la Vall de Bianya. Entre les activitats més destacades hi havia les ja clàssiques exhibicions de feines del camp, taller de cuina pels més petits, demostracions de cuina a l'espai gastronòmic, més de 50 parades de productes artesans, zona d'esmorzar i degustació de ferro, passejades amb burro i trenet turístic. Durant el matí, la colla gegantera del municipi i el gegant romà, Ferros Tremendos acompanyat pels cabassuts Sidro i Margarida feien dues cercaviles per l'espai firal junt amb la colla gegantera de Sant Joan de les Abadesses. Poc després s'estrenava la música i el ball del gegant romà del poble, creada pel quartet de Bianya i interpretada pels timbalers de la colla gegantera. Una de les altres novetats d'aquesta edició és la primera trobada i exposició de vehicles clàssics i antics a la Vall de Bianya, gràcies a la gent de Motor Antic Garrotxa. Cal fer esment que el dia abans va tenir lloc la inauguració de la fira a càrrec de l'alcalde Santi Reixac i unes interessants xerrades sobre el producte del ferro i les eines del camp. Al vespre es feia el gran sopar d'estet amb molta afluència de públic on es podia fer 17 degustacions i que veien l'èxit de ben segur es farà la tercera edició l'any vinent. Acollim i acompanyem persones. Fem companyia a persones grans que pateixen solitud. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.